Pensava que seria més, però bé, encara poden arribar. I en principi comencem, el que portarà la veu cantant és en Jordi, en Jordi és vicepresident, la Mavi és secretària i en Francesc és tesorer. És a dir, que aquí estan les forces vives, diríem, de l'associació. Ja estem una part de la Junta. Sí, evidentment, després estan distribuïts per tots. Doncs comencem. Agrair a tots que hagueu vingut avui. Una mica d'introducció. L'Associació Amics del Patrimoni Històric de Calella es va crear al gener de l'any passat, del 2020. Al cap de dos mesos de constituir-se va arribar la pandèmia, encara dura, malauradament. Això ens ha condicionat bastant la nostra activitat, o molt, però tot i així hem pogut anar portant a terme diferents actuacions i activitats, conferències, que ho hem anat detallant en els comunicats que enviem regularment i us anem informant a tots els socis a través dels comunicats que hem de fer. Durant tot aquest període vam considerar que era més prudent no convocar assemblees, tampoc podíem, però quan hem pogut ho hem fet. Tenim previst fer l'assemblea ordinària de cara al proper mes de gener i ens permetrà aquesta assemblea ordinària normalitzar la situació, passar comptes del global de la gestió que hem fet fins ara. La d'avui és una assemblea extraordinària, és per decidir el posicionament de l'associació sobre el jaciment romà del Roser. Abans de passar als diversos punts de l'ordre del dia, informarem de la totalitat de socis que tenim i dels socis que estan al corrent de pagament. Per tant, són els que tindran dret a vot avui. En Francesc porta els números. Francesc? Sí. A data 13 de novembre, que va ser la data en què es va convocar l'assemblea, érem un total de 111 persones, socis de l'entitat. I en aquests moments, a data d'avui, hi ha 93 d'aquests 111 que estan al corrent de pagament i que serien les persones en dret. Francesc té el llistat actualitzat de socis que podeu consultar, està a la disposició de tots. També informem que les votacions d'avui es faran amb alçada i que els vots delegats s'haurien d'entregar ara. Si tinguem vots delegats, els entreguem ara aquí a la taula, així portarem bé el control. Una pregunta, per favor. Suposo que si la Junta ha decidit amb alçada, suposo que és normalment, com es fa normalment quan es tracta d'entitats, diríem, de carrera, per dir-ho així, si la Junta ha decidit amb alçada, jo penso que la Junta pot decidir amb alçada o d'una altra manera. La Junta pot decidir, si ho ha decidit. És que els estatuts no posen lloc que les votacions hagin de ser a l'alçada. Tampoc el contrari. Tampoc el contrari. No sé, has dit que fem amb alçada i no és normal, no amb alçada. No fer urnes ni... Aquest tema queda estampaat, està decidit amb alçada i queda amb alçada. Correcte? No podem repetir aquesta història tota l'estona. Amb alçada... Hi ha una... Perdó, és que la votació jo crec que és prou delicada, perquè tothom pugui votar sense sentir-se condicionat per la presència d'altra gent. Des d'aquest punt de vista, donaria més autodeterminació a les persones que fos un vot secret que no pas amb alçada. És en aquest sentit que jo votaria a favor d'una votació en urna. Jordi, tu hi entens en coses de dret. Home, cadascú de la importància que dona a les coses que es votaran avui. A mi em sembla que és un tema totalment normal d'aquesta associació, que es pot votar tranquil·lament a alçada i qui tingui problemes de sentir-se prohibit per altres, que té gent problema, no els altres. I per
funcionament ordinari de l'entitat se solen votar aquests temes amb alçada, perquè quan expressin la reprovació del president o una cosa d'aquestes que hi ha una transcendència fins i tot jurídico-penal, però aquí és en cap moment han considerat que fer-ho seté ni res, que no, tampoc la transcendència és subjectiva. No estigui d'acord, que consti l'acte que no està d'acord, i em sembla que no veurem. Fem així, ja farem constar l'acte. Però de què? Seria preferible fer-ho al vot secret per al que s'ha dit, saber positivament que hi ha gent que es pot sentir prohibida i no és una sessió. Perquè no hi ha cap problema fer-ho. Jo diria que... Nosaltres creiem que no hi ha cap problema en fer-ho amb alçada. Però jo crec que només que una persona demani votar amb paper s'ha de fer. No, és veritat, això. Ah, no? Qui ho diu, això? Qui ho diu la Constitució? Bueno, que no havíem quedat que la Constitució és una cosa espanyola que no ens agrada. És l'única cosa. Hi ha més coses que no ens agraden. Crec que no queda nosaltres farem la votació amb alçada, que és considerat oportú, llavors ja farem constar l'acte que hi ha alguns socis que no hi han estat d'acord. Que no estan d'acord amb aquesta posició. No hi veiem el què, tampoc. Si hi ha bona voluntat, és tan fàcil com donar un paper que cadascú posi sí o Per què? Veiem, som prou gent. Vull dir, serà molt A ràpid. mi no em costa votar amb alçada, però jo dic que si hi ha gent que vol veure així, és tan fàcil com fer això. I així es veu que uns errors. Al final és la dictadura de la majoria. Què vol dir la dictadura de la minoria? No, perquè els altres No discutiré per això. Si no teniu la mínima voluntat de fer això, doncs no passa res. Ja està bé. Anem amb alçada. Aviam, de què tenim por si ho fem en Un moment. Ara no entrarem en un debat si ho posem a alçada. A veure, si dit així, jo no hi veig tampoc tanta història. No ho sé, tampoc ens hem per pensar diferent, o nosaltres ho valorem tot. No sé. Tanquem el tema, sisplau. Tanquem el tema. Val? Si tal com havia iniciat la Junta, amb alçada, i es fa constar que la gent que no està d'acord a fer-ho amb alçada, digui, per exemple, i nosaltres fem constar l'acte. I tenim en compte que una propera vegada, a l'hora de plantejar aquest tema, doncs ja ho faríem sempre amb vot secret, diríem així. Però ara ens sembla d'anar amb trossos de paper, no em sembla correcte. Llavors, us sembla bé constar la gent que està en contra de fer-ho amb alçada? Fer-ho constar? Sí. Però és que això no serveix per res. Seguim a l'ordre del dia, sisplau. Val? Però és que ni tan sols seguirem constant els que estem en contra de fer-ho amb alçada. No tenen res? No tens la paraula. D'acord? No tens la paraula. I no farem monòlegs, perquè hi ha molta gent que vol parlar i que voldrà parlar quan toca. Llavors, no tens la paraula. Val? Primer, qui vulgui parlar, que demani la paraula i la presidència de la taula li donarà la paraula. D'acord? Continuem. Fem el primer punt de l'ordre del dia, que fa referència a la lectura i aprovació de l'acte anterior, que és un resum. L'acte anterior és un resum de l'acte de presentació i constitució de l'associació, ja que no hem fet cap assemblea fins ara, llavors hem fet un resum de l'acte que vam fer quan ens vam constituir, i la Mària ens llegirà un extracte de l'acte de presentació. Us demano paciència perquè hem intentat resumir, però encara és així una mica llarg. Xavier Gamell dona la benvinguda a l'alcaldessa, als regidors i a tots els assistents. També agraeix el recolzament dels més de 50 calellens que han donat suport a l'associació i en el seu inici, i ell llegeix els noms. Pren la paraula Francesc Noguera, informant que els estatuts de l'associació ja estan legalitzats i defineixen l'Associació Amics del Patrimoni Històric de Calella com una entitat cultural sense ànim de lucre, independent de qualsevol grup polític i oberta a tots els ciutadans. També estableixen que els fins de l'associació són vetllar i treballar per la preservació, conservació i difusió del patrimoni cultural de Calella, en tots els seus aspectes, històric, arqueològic, urbanístic, arquitectònic, natural, paisatgístic, així com també del patrimoni immaterial de la ciutat.
volen teixir grans consensos a l'entorn de la cultura i col·laborar amb les institucions de la ciutat, museus, arxius, biblioteca, etc., així com amb altres entitats culturals de Calella. També informa que es funcionaran comissions de treball obertes als socis que s'hi vulguin apuntar i que es tiraran endavant estudis, informes i propostes, es promouran exposicions i conferències i es vetllarà per la conservació del patrimoni i el paisatge urbà. També s'establiran convenis amb l'Ajuntament per tirar endavant projectes concrets i s'estarà atent perquè en el fer de cada dia no s'oblidi el patrimoni, que és allò que la història de la ciutat ens ha llevat i el que realment ens diferencia i particularitza. Referent als socis, informa que s'ha establert una miniquota de 12 euros l'any i que cadascú podrà adaptar la quota a les seves possibilitats. Jordi Pérez agafa la paraula i diu que un dels objectius que es planteja l'associació és potenciar i col·laborar en la difusió del patrimoni que tenim conservat i documentat, tenint en compte també les col·leccions que ens conserven els museus de Calella i els fons documentals de l'Arxiu Històric Municipal. També diu que es promocionaran estudis de recerca de la història local i projectes de divulgació, que es facilitarà la publicació d'aquests estudis i que es promouran exposicions, rutes històriques, visites guiades, senyalitzacions del patrimoni i continguts online. Informa que l'associació està treballant per fer diverses conferències, una d'elles sobre les excavacions arqueològiques al Pujal, que anirà a càrrec dels arqueòlegs que hi van treballar. També s'estan preparant xerrades sobre criteris de protecció i conservació del patrimoni a càrrec de tècnics de la Diputació i de la Generalitat. També remarca que l'associació vol fer un seguiment dels fons vinculats a Calella, tant en l'àmbit artístic com documental, fotogràfic, audiovisual o de memòria oral, amb l'objectiu que aquests fons no s'acabin perdent o acabin fora del poble o en mans de gent que només pretén treure profit. Per últim, Jordi Pérez té unes paraules de record pel qui fou director del Museu Arxiu Municipal de Calella, Josep Maria Codina, i també per l'historiador Jesús Rodríguez, que ha estat tants anys al capdavant de l'Arxiu Històric Municipal. Pren la paraula Mari Salinas, que diu que l'Ordenança Municipal del Paisatge Urbà de Calella defineix aquest concepte com a bé públic d'ús col·lectiu que cal protegir per garantir una millor qualitat de vida als ciutadans. Elements d'aquest paisatge urbà són els espais públics, les construccions, els espais lliures d'edificacions i espais aèris. Carrers, cases, places, arbres, senyals, jardins són un bé comú amb necessitat de protecció perquè ens ajudin a crear un entorn agradable i harmònic. L'associació posarà especial interès en aquells aspectes de la normativa que afectin sobretot a la conservació dels edificis catalogats i s'oferirà a col·laborar amb el consistori i els propietaris per ajudar a mantenir-los en bones condicions. Es vol que es faci una mediació més basada en incentius que no pas en sancions. Cal vetllar perquè es conservin en bon estat façanes exteriors, interiors, cobertes, balcons, així com tenir cura dels afegits com ara rètols publicitaris, pèrgoles, aparells d'aire condicionat, etc. També seria interessant establir una carta de colors i de materials a aplicar a les façanes en les diferents zones del casc històric i una adequada senyalització dels espais. Josep Villegas agafa la paraula i explica que des de l'associació es vol proposar una modificació del catàleg d'edificis i elements protegits. Es constata que moltes fitxes d'edificis protegits tenen mancances i els falta concreció, ja que en aquell moment es van fer amb la informació que es disposava i es deixen parts o elements que queden desprotegits. Diu que després de 15 anys d'elaboració del catàleg han canviat força els criteris de protecció i conservació del patrimoni històric i que per tots els motius exposats l'associació proposa revisar l'actual catàleg, rectificant allò que calgui, enviant també els elements a protegir i aplicant aquests nous criteris com ambients, fronts edificatoris o valor històric. S'ha de tenir més en compte el conjunt i no únicament l'element a protegir de forma aïllada. L'entorn on s'ubica un edifici és igualment important. Caldria també aplicar el reconeixement de bé cultural d'interès local, ECIL, als elements protegits que es consideri que l'actual catàleg no incorpora. També s'hauria de considerar la zona que va des dels carrers Roser Panses o les Pies a Raval Batlle com a nucli fundacional de la ciutat, la qual hauria de tenir el reconeixement d'ambient d'especial protecció i consideració. L'actual catàleg moltes vegades
l'aplicació dels serveis tècnics municipals, moltes cases particulars abandonades pateixen amb el temps un deteriorament evident. El nou catàleg hauria de definir encara més les obligacions de cadascú per tal de salvaguardar a les millors condicions possibles el nostre patrimoni històric. També explica que cal reconèixer que en el cas de moltes edificacions públiques s'ha avançat i s'ha aconseguit donar utilitat a grans edificis municipals que eren una càrrega per a l'administració local, com la fàbrica Lloret, Can Saleta o la biblioteca. Explica aquest és el que aconseguit. Pren la paraula Xavier Gamell, que diu que també s'ha incorporat el concepte de valor ambiental, cultural, paisatgístic de l'entorn de la ciutat. Diu que es pretén considerar aquests espais com a béns culturals d'interès local i ampliar així la protecció i reconeixement. Aquests són el Parc del Mau, amb la seva doble vessant cultural que engloba el disseny i els elements arquitectònics de Jeroni Martorell, i la natural ambiental paisatgística, que inclou els jardins, l'emprat i la part boscosa de vegetació mediterrània, un dels pulmons de la ciutat. Cal pensar en la possible incorporació de la muntanyeta al conjunt del parc. Aplaudeix la gran tasca que estan fent els amics del parc. El Capastre, que engloba el conjunt muntanyós que va des dels contraforts del Montnegre seguint per la Serra de les Guilleries fins a morir al mar, de les Guilles, formant un roquissar de gran valor natural i paisatgístic. És la part que coneixem com les roques, que cal declarar-la com a paisatge pintoresc. En el seu cim, el parc i les torretes, dues construccions històriques i bones de Calella. Aquest conjunt de gran valor ambiental, paisatgístic i cultural cal que tingui una protecció integral i una consideració i promoció com un tot, el Capastre. Les platges i el passeig. Cal preservar la nostra platja, que tot i les activitats humanes de la costa del Maresme, ha pogut conservar prou bé la seva propietat. Una platja ampla, generosa, amb una sorra excel·lent, la imatge de la qual és coneguda i reconeguda arreu. Caldrà tenir cura de la balustrada del passeig, obra de Jeroni Martorell, així com també posar en valor la de la Casa dels Pescadors. Així doncs, caldrà declarar el conjunt del front marítim com a benfil. Per tot això exposat, es demana a l'Ajuntament que obri un procés per ampliar i modificar el catàleg vigent, en l'elaboració del qual l'associació hi vol participar. Xavier Gamell diu que preservar, restaurar i vetllar el patrimoni i el paisatge urbà no és solament una qüestió sentimental, és sobretot una inversió de futur. En la mesura que se sàpiga potenciar la personalitat de Calella, serà més agradable i atractiu passejar pels nostres carrers. L'Associació Amics del Patrimoni Històric de Calella no vol ser una flor d'estiu. La voluntat és de permanència, de treballar i col·laborar amb els consistoris, siguin del color que siguin. Xavier Gamell fa una crida a incorporar-se a l'associació cadascú amb les seves possibilitats, uns treballant, altres donant opinions o ajudant econòmicament. Per últim, fa un agraïment al públic assistent. Per votar l'acte, si algú vota en contra, si no faríem l'aprovació per assentiment, si us sembla correcte. Sí? Ningú vol fer cap objecció? Doncs quedaria l'acte aprovada per assentiment i passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que diu lectura i aprovació, si s'escau, del comunicat número 6 sobre la Vila Romana del Roser. Aquí farem una mica d'introducció, després llegirem el comunicat número 6 i obrirem un torn de paraula abans de la votació. Farem el tema en context. El mes de juny d'aquest any, la Junta de l'Associació va fer públic un comunicat en el qual ens posicionàvem sobre la Vila Romana del Roser. En aquell moment, alguns socis van demanar poder votar sobre aquest posicionament. Fins llavors, el jaciment només havia estat excavat pels arqueòlegs. Posteriorment, van començar les obres i quan van entrar les màquines es va crear un estat d'inquietud entre alguns dels nostres socis que van requerir informació a l'associació. Per això, la Junta va considerar que havíem d'organitzar un acte informatiu amb els arqueòlegs que estaven treballant al jaciment, així com amb l'arquitecte municipal, perquè ens expliquessin els aspectes més tècnics de les obres i responguessin les preguntes dels nostres socis. Després d'aquest acte informatiu, la Junta ens va tornar a
anar pels tècnics, van constatar que el contingut del comunicat número 6, que ja havíem redactat en el seu moment, continuava estant plenament vigent i recollia la gran part de les explicacions que ens donaven els arqueòlegs i també seguia reflectint l'opinió de la Junta. Per aquest motiu, i tal com es va demanar en el seu dia, portem a votació aquest comunicat i el posicionament que vam tenir llavors des de la Junta. Ara farem la lectura del comunicat per refrescar-lo i després obrirem el torn de paraula i farem la votació posterior. La Vila Romana del Roser. En juliol de l'any passat, l'Associació Amics del Patrimoni Històric de Calella va organitzar la conferència titulada Parlen els arqueòlegs. El jaciment arqueològic romà del Roser, actuacions i problemàtica des de 1947 fins a l'actualitat, a la qual van participar els arqueòlegs Albert Martín i Antoni Rigo, que van treballar en diverses campanyes arqueològiques al jaciment del Roser. La detallada informació que van proporcionar amb dos conferenciants va crear un gran impacte als assistents i a la ciutadania en general, així com l'entrevista que a Ràdio Calella Televisió va fer Antoni Rigo uns dies més tard. Tot això va propiciar que l'Ajuntament de Calella agafés consciència de la importància patrimonial del jaciment del Roser i demanés assessorament als serveis d'arqueologia de la Generalitat, posant-se a les seves mans per a la correcta preservació i presentació al públic del jaciment. Per a molts de nosaltres, la importància de la Vila Romana del Roser no ens agafa de nou, doncs havíem llegit els informes de les diferents intervencions arqueològiques o bé havíem parlat amb molts dels arqueòlegs que hi van treballar i fins i tot alguns dels nostres socis van excavar amb les seves pròpies mans a les primeres intervencions fetes al jaciment a la dècada de 1980. Però cal reconèixer i felicitar-nos perquè la nostra associació va ser qui, de nou, va posar el tema sobre la taula. Van fer parlar els arqueòlegs experts i, sobretot, ens els vàrem escoltar i això és el que continuem fent. Els terrenys privats en els quals actualment s'està excavant una part de la Vila Romana han estat molts anys oblidats per gairebé tothom a tots els nivells. No ens pertoca a nosaltres valorar els aspectes més polítics de com s'ha arribat fins a la situació actual, però la realitat és que en aquests terrenys s'hi aixecarà en breu un edifici per instal·lar-hi un supermercat a la planta baixa, pisos socials en planta superior i dues plantes de pàrquings al soterrani. El jaciment museïtzat s'hi arribarà a través d'un accés totalment independent del supermercat. S'està treballant perquè aquest accés condueixi a la segona planta del soterrani, on s'hi observa un espai obert per mostrar les ruïnes des de dalt, que permeti baixar al jaciment per fer-hi un recorregut, tal com es presenten al públic les restes del Born de Barcelona. Avançar tot això és molt agosarat, doncs abans cal l'excavació completa de tot l'espai, que es preveu que s'allargui força temps, i depenent del finançament que s'hi aconsegueixi. Fins ara aquestes excavacions han estat sufragades per capital privat alti arrel dels acords subscrits amb l'Ajuntament. Els arqueòlegs amb els quals hem parlat o bé han opinat sobre la millor manera de conservar el jaciment no s'han manifestat en contra de preservar-lo a cobert, sota l'edifici projectat. Ells ho valoren com una oportunitat per a garantir-ne la preservació i dignificar-lo de la millor manera possible. A cobert es permet un discurs museístic utilitzant les noves tecnologies, realitat virtual immersiva, audiovisuals, etc., que a ser obert serien inviables. La nostra associació, tenint en compte les opinions dels experts, està convençuda que aquesta és la millor opció per a conservar, respectar i difondre aquest espai patrimonial. La museïtzació de les restes romanes de la ciutat de Badalona és un bon exemple. La part excavada de la Vila Romana del Roser és tan sols una petita part de la totalitat del jaciment, doncs la resta es troba sota la carretera d'Ursavinyà, els apartaments de l'Hospital, la carretera nacional 2, els pisos Sant Quirze i la zona del Toica. Aquest ampli espai ha estat declarat PECIL pel ple de l'Ajuntament del passat 3 de juny, considerant aquest espai com una zona d'especial protecció arqueològica per tal de protegir-la de qualsevol intervenció, sigui pública o privada. A partir que s'excavin altres parts del jaciment i en funció de la importància de les futures troballes, caldrà decidir quines formes de conservació i museïtzació són les més òptimes, en cada cas,
de lloc per minimitzar l'afectació de les ruïnes. Hem estat presents en aquestes prospeccions i podem constatar el rigor amb el qual estan treballant els arqueòlegs. L'actitud de la nostra associació és sempre la de treballar en positiu, amb propostes realistes i de vetllar per salvaguardar al màxim possible el patrimoni local. La nostra manera de fer pretén col·laborar i al mateix temps ser exigents fins a aconseguir els objectius, que no són altres que preservar i dignificar la vila romana del Rossell. Hem esperat a donar la nostra opinió a que els treballs arqueològics estiguessin més avançats, que es definís més clarament l'espai a museïtzar i que es coneguessin els aspectes més tècnics del projecte. També hem estat i estem en contacte amb les arqueòlogues i amb l'Ajuntament. Amb totes les dades a la mà, és ara quan podem afirmar que el projecte dona totes les garanties possibles per a la preservació del conjunt de la vila romana del Rossell. Per aquest motiu, recolzem la feina que s'està fent. Molt bé. Un cop llegit, gràcies, Mari. Un cop llegit el comunicat, ara obrirem un torn de paraula. Us demanem concreció, sisplau, en les intervencions. Hem fixat un temps màxim que ja ho veurem, però de 20 minuts i mitja hora, perquè no se'ns allargui excessivament. Sí que en les vostres intervencions, si fa qualsevol pregunta a la taula, el que farem és anotar-ho, perquè no volem que tampoc es converteixi això en un diàleg i un debat amb cadascú. Nosaltres ens anotarem les preguntes que vulgueu fer i al final les anirem contestant. Llavors, ara, en tot cas, obrim aquest torn de paraula. Qualsevol que vulgui intervenir, sempre el braç. Tenim els companys que aniran una mica controlant l'ordre. Res, jo només volia fer una observació que m'ha sobtat la diferència de televisió entre l'acte que acabem d'aprovar, perquè un dels punts feia referència no tant a part de la conservació de tot el que és el patrimoni històric, a la identificació de l'entorn, l'entorn d'aquest patrimoni històric. Llavors a mi em sembla que aprovar ara aquest comunicat número 6 en què es dona per bo el projecte tal com està i en què és evident que per mi, des del meu punt de vista, no es dignifica gens, perquè aquest projecte estarà, aquestes llistes, aquest espai museïtzat estarà soterrat sota dues plantes de pàrquing, una planta de supermercat i 3 plantes de pis. A mi em sembla que una posició es contradiu amb l'altra. Per mi això no és dignificar una festa arqueològica de la magnitud que tenen aquestes restes del projecte. Llavors, doncs, em sorprèn, no?, aquest posicionament tan de màxim, no?, de l'acte que acabem d'aprovar i aquest posicionament tan de mínims que el comunicat que hem d'aprovar ara. Em sorprèn aquest canvi, no ho sé. No veig gens clar, perquè em sembla que es contradiu. Sí, bon dia. Dues prèvies. I també faig referència a el que acaba de dir la companya, i a l'acte que ha sentit, no? Jo crec que expressa una filosofia que hi podríem estar tots d'acord, per això van formar part de l'associació. I en concret, també felicitar-nos, no?, de l'acte que es va fer al Museu Arxiu, de la Niña del Martín i del Rigo. Jo crec que va ser un acte que ens va obrir molt els ulls i des d'aquí ja faig l'autocrítica que hagi de fer pel temps que jo vaig governar, que no vaig tenir clar aquesta importància, tot i que també he de dir que en el seu moment es va parlar de jardí arqueològic i no estic gaire lluny d'aquest concepte de parc arqueològic que en definitiva és el que avui també defensaré. Però sí que és cert que potser s'hagués hagut de fer molt més, tot i que també s'ha de dir que a nivell administratiu ja ho sabeu que quan uns socis entren en plecs allò es fa impossible i es va fer durant molts anys impossibles degut a que els propietaris d'aquell terreny estaven en tribunals i era impossible aconseguir la realitat. Però tot i així crec que val la pena també reconèixer que la importància que té el jaciment s'hagués hagut de fer d'una cosa.
I això em porta doncs, també a la reflexió de veure què han dit aquests arqueòlegs sobre el Jaciment. No? Han parlat d'una importància a nivell de tot l'imperi, de tot el context doncs, de l'imperi romà, les àmfores que es fabricaven doncs, en aquest àmbit han arribat, s'han trobat per la Gàlia i per altres parts de l'imperi, en el qual doncs, ens està reconeixent la singularitat d'aquest jaciment. És un concepte importantíssim, la singularitat del jaciment. Perquè quan posem exemples d'altres llocs, Badalona, per exemple, sobre el jaciment el que trobem és el propi museu, no una estructura d'un supermercat, un aparcament, uns pisos. Quan parlem del Born, tampoc parlem d'uns pilars cada 5, 6, 7 metres, o com van dir a l'última conferència, a l'últim acte informatiu que vaig assistir, que els pilars, com a molt estarien a 30, com a mínim estarien a 30 centímetres dels murs. No és el mateix concepte, el Born no està pensat així, el Born, de fet, la seva cobertura és una estructura que per si sola ja té un valor arqueològic, no? Un valor patrimonial. Per tant, d'alguna manera jo crec, i aquí sí que us faig una reflexió que té un punt de crítica, que el debat que havíem de fer sobre el model arqueològic de protecció d'aquest jaciment no s'ha fet. I ara ja us ho doneu fet, us documento, ens envieu tota la feina que heu fet, que no dubto que heu fet feina, i això no ho criticaré. Però el debat previ que hauria estat al voltant de si això es pot convertir en un parc arqueològic o no, no s'ha fet. Em sap greu això, perquè ho sap el president, que hi ha insistit un piló de vegades. Sap el president també que hi ha un estic a l'àmbit de la plataforma. Sempre he buscat la via de buscar un diàleg i de trobar una alternativa que tothom pogués cedir una mica i tothom pogués donar una mica. I això no s'ha fet. I per tant, doncs aquí em sento una mica fora de l'associació. No? I em sap greu això, perquè no vull estar fora d'aquesta associació, però em sento. M'hi sento perquè no se'ns ha fet cas. Els que deien que això mereixia un debat que no s'ha fet. I ara, esclar, ens dieu, no? S'està fent bé les coses, les arqueòlogues estan al damunt. Mira, una cosa em va agradar de l'acte aquest informatiu que vau fer dels arqueòlegs. Vaig poder escoltar per fi l'arquitecte municipal. Jo, com a regidor de l'oposició, no ho he pogut aconseguir. Si vosaltres heu pogut aconseguir això, jo no, havent-ho sol·licitat, no? Sí, ja m'hi veig. Sí o no? Però és que, si voleu, Cario ja està, perquè jo em costa, entengueu, però jo estic fent una reflexió global i una reflexió que intenta ser positiva. Per tant, a l'acte aquest, que vaig escoltar coses interessants, coses que no tenien a veure amb el que es va aprovar el 2019, que era una cripta tancada on només podies veure les ruïnes des del propi pàrquing, per tant, això ja és una evolució positiva, i que no depèn només de la vostra acció, sinó que la que hem fet des de la plataforma reivindicant la dignificació de les ruïnes té molt a veure amb el que es va aconseguir. Per tant, està clar que hem de sumar entre tots. I aquesta seria l'alternativa. Com podem fer perquè aquest projecte pugui tenir algun aspecte encara d'aquest tema de parc arqueològic? I com ha dit la companya, està clar que la filosofia de l'entitat està cuidada a l'entorn. A més, heu dit una cosa superinteressant, que m'he apuntat només la primera paraula, de parlar de tot el centre històric com a ambient. Deia ambient? Sí, perquè s'intenta... Especial protecció. I ho he trobat brillant, perquè aquest jaciment està just en el punt d'aquest centre històric. I és fàcil de connectar-lo, si ens hi posem tots a visualitzar que això pot ser diferent. I aquesta seria l'alternativa que jo els demano, que visualitzem que això pot ser diferent. Aquest document... Com? No, és que aquest document no ens serveix, perquè dona per tancar el que s'està fent. Hi ha coses que es poden visualitzar encara. Des dels pisos Sant Quirze, que està clar que ja hi ha una part important de la vila romana, des del fet de connectar tot això amb el pàrquing del Roser i, per tant, treballar tot el que és l'aspecte per sota la carretera, des de l'aspecte de treballar-lo amb el Parc del Mal, a través d'un corredor que hi ha entre els edificis que hi ha, aquelles cases unifamiliars i la futura permanència de l'hospital. Hi ha un piló d'aspectes que tenen a veure amb el terme de parc arqueològic. Si introduïu el concepte de parc... Em deixes acabar? Sí, home, sí, depèn. Si acabes... És que si no ja m'ho has dit, que si no acabo, no he dit, ja no m'he repetit en res. Estic dient les coses molt concretament i a més us estic oferint una alternativa. Si comencem a parlar de parc arqueològic i comencem a valorar les ruïnes amb la seva integració amb el conjunt
del patrimoni històric de la ciutat, jo crec que hem de parlar d'altres coses del que diu aquest document. Més opinions? Molt d'acord amb tu, Josep Maria, que evidentment s'ha de dignificar, però és que s'han dignificat les runes, s'han dignificat gràcies a que un Aldi, podria ser un Corte Inglés, un Aldi s'ha així celebrat. Ens agradi o no ens agradi l'Aldi, no ens agradi el comerç, gràcies a això, Josep Maria, ho saps, les runes que fa 30 anys o 30 anys i pico, quan estàvem excavant en el pàrquing de l'hospital i estàvem allà, en aquest cas, contra l'Ajuntament, i mira que aquí hi ha un representant, doncs ens hi barallaven, quan tenim que estan allà, que havia els camions i anant traient-ho. Bé, són les circumstàncies. Ara les runes s'han salvat i són visibles. Fa 30 anys anàvem a Encina, ja hi ha runes, però saps què hi havia? Ostres, ha sortit que podria estar millor, podria estar pitjor. Podria ser. No ho sabem perquè les circumstàncies són les circumstàncies. Com tu has dit, mira, s'ha modificat i ara pot veure millor. Molt bé. Les runes surten a la vista, que això és important, surten a ple dia, que sobre tenen un pàrquing, igual que sí, però les runes són visibles. Es podran visitar. Els arqueòlegs, com van dir a la conferència, podran treballar. I com van dir també en aquella conferència, potser si el dia dels Pius XV s'enderroguen, doncs es podrà treballar. Bueno, doncs el dia que arribi tot això, anirem treballant i anirem gaudint de conèixer la cosa que l'imperi romà va fer a Calella. Doncs molt bé, fantàstic, és història, és unes runes, doncs, aprofitem, alegrem-nos que estan visibles. Això és el principal. Diria que parava abans. Sí, em sembla que sí. Sí? No, demano també després. Bé, jo volia incidir dues coses que més o menys s'han dit. D'una banda, això de les restes romanes, crec que treure-les a la llum ara no ho és tot. És a dir, mentre estaven enterrades i se sabia que hi eren, era una possibilitat per Calella de donar-hi un tractament molt ambiciós, de fer el que deia Josep Maria, per exemple, de fer un centre que pogués ser realment una atracció per Calella, és a dir, fer girar Calella al voltant d'aquest patrimoni que és únic i que no trobarem cap altre com aquest. Som amics del patrimoni, el patrimoni més gran arquitectònic de pedra humà, diguéssim, que tenim a Calella és aquest. Des del moment que això es treu, si es fa de qualsevol manera, no és un guany, perquè s'està perdent una enorme possibilitat que tenia Calella. Per tant, jo no acabo d'estar d'acord amb aquest argument que treure ja sigui un punt a favor. No ho és tot. Potser hauria estat millor tenir un gran projecte i esperar 10 anys més que fer-ho així per bé. I l'altra qüestió que també s'ha comentat és sobre el funcionament que hi ha, la manera com ha funcionat l'associació en aquest cas. Jo crec que l'associació d'Amics del Patrimoni hauria hagut de ser un espai de debat. Hauria hagut de ser un espai on es mostressin totes les opinions, es confrontessin no únicament les oficials, perquè hem partit de la base que s'ha fet el màxim que s'ha pogut i probablement és així, tenint en compte que havia d'anar sobre un supermercat i dos parcs. Però és que potser hi havia alguna alternativa a això i tinc la sensació que no s'ha debatut, que s'ha donat una feina feta, s'ha informat, s'ha donat una feina feta, s'ha opinat i l'espai de debat és ara, quan de fet no s'han contraposat en cap moment els dos models en el si de l'Associació d'Amics del Patrimoni. És això, gràcies. Sí. Bé, crec que molts em coneixeu, jo no soc fill de Calella ni soc veí de Calella, però hi tinc vincles familiars, vincles afectius, i me l'estimo molt, i per això quan en Gamell ens va proposar la meva dona i a mi ser membres de l'associació, des del primer moment doncs, ens va semblar una gran iniciativa i per això ens hi vam adherir. Jo, per tant, no parlaré de la resta de casos, que sé que coneixeu molt millor vosaltres, però sí de la referència que hi ha al document que heu llegit, el Born, perquè aquesta sí que la conec i és equivocada. Jo he estat director del Museu d'Història de Catalunya 6 anys, del 2008 al 2014,
és el moment en què es produeix tot el debat al voltant del Born i he participat activament, conec els arguments i els contraarguments i sé com vam arribar a la solució. I només breument per apuntar-ho, perquè quedi clar, el procés és similar, en aquest cas s'havia de construir una biblioteca provincial, la pagava el Ministeri de Cultura i posava molts milions, era un argument de pes, les associacions de bibliotecaris i bibliotecàries eren totalment favorables. La província de Barcelona és l'única de tot l'estat que no té biblioteca provincial, digueu-ne com vulgueu, i per tant semblava adequat fer-ho. Però allà un grup d'arqueòlegs i d'historiadors vam documentar la importància històrica del que hi havia i la impossibilitat de preservar-ho dignament si es construïa la biblioteca que s'havia de fer al damunt. I aquesta opinió nostra va anar creant, diguem-ne, caliu en l'opinió pública, va ser finalment recolzada per la presidència de la Generalitat en aquell moment i per l'Ajuntament de Barcelona, i la decisió que es va prendre és no edificar la biblioteca, encara que això significava perdre, de moment, i encara a dia d'avui, una infraestructura cultural potent com és la biblioteca i perdre els diners que hi anaven destinats aquell any. Per tant, el que es va fer és no construir, això sí, òbviament, mantenir la teulada, que és un edifici de l'època industrial, de finals del XIX, que per ell mateix té un valor artístic i que va jugar aquest paper de teulada que protegia l'espai. Per tant, el Born és el cas contrari del que es proposa aquí. En aquell cas, la iniciativa que hi havia de construcció va ser abandonada en benefici de la visualització i del coneixement per part de la ciutadania del que hi havia a dins. L'argument final era la potència històrica i patrimonial d'aquell espai. Jo no conec prou el cas de Calella, però fins on l'he vist crec que és perfectament comparable. Entenc que hi pugui haver institucions públiques o privades o empreses que defensin interessos contraris, però una associació que té com a objectiu defensar el patrimoni de Calella no pot posar-se a favor que això sigui tapat per sota d'un edifici on tindrà supermercats i fàbriques. És la meva opinió. Ens hauríem de centrar. Hi ha un text que s'ha de votar. Podem opinar, però només es pot votar un text. És a dir, segons els estatuts, només es pot votar allò que ha estat en l'acte, que consta en l'acte, que es votarà. És a dir, que no hi poden haver-hi afegitons, perquè això és una cosa que segons l'estatut. Ara, el que es pugui fer, això no prohibeix mai en cap moment, que es reculli tota aquesta informació i en una propera reunió, de fet d'aquí 2 mesos n'hi ha una, hi haurà l'ordinària, llavors es reculli. Però en avui, si ens hem de ser estrictes en l'ordre del dia, que hem de ser-ho, i en el punt només es pot votar o sí o no. No hi ha cap problema, votar sí o no. O abstenir-se, evidentment o abstenir-se. Això per entendre. Referent a lo del Born, mira, jo en aquell moment que s'adquiria el projecte de biblioteca provincial, en el moment que hi havia jo era membre del gremi de llibreters i ho vam viure de primera mà. Fins i tot ens van fer comandes ja perquè comencéssim a fer comandes de llibres, etc. a les llibreries. Vull dir que ho vaig viure i jo no ho veig tan estrany. Fins i tot nosaltres ho vam veure clar, com a llibreters i com a gremi, que la importància del que s'havia trobat passava per sobre de moltes altres coses. I em sembla que no té massa res a veure. Jo no li veig les similituds. Ho he dit perquè ho diu les similituds ho diu el document. Sí. I la polèmica pública, que hi ha molta premsa, era, com ho deien, pedres contra llibres. Aquest argumentari va sortir publicat en articles d'opinió en molts casos. Ostres, jo no ho sabia. Perdó. Sí. Informeu-me. És que és una petita reflexió al voltant de com s'ha esmentat el Born. Jo cada any, amb la matèria no puc ser possible, perquè està escriure una prendre, porto els meus alumnes de batxillerat a visitar el Born per il·lustrar la literatura catalana que
I a mi em sembla que aquesta visita que fem amb tallers, visita guiada i totes les activitats que s'hi fan, que fem amb els alumnes, diguéssim, en el vol, jo no sé si això es podrà fer realment amb aquesta reclusió. No sé si o seran tan copillades, tan enterrades, tan soterrades a l'espai on quedaran. No sé si això realment, aquest tipus de visites que es fan en el vol, es podran fer a les condicions actuals del projecte. És només aquesta reflexió. Ja que has sortit al vol m'ha semblat que era bé. Bueno, jo només volia aprofitar allò que heu dit que us podien fer preguntes, a veure si, però una cosa que no sé jo, és quina possibilitat hi ha de revertir el projecte i a veure quant costaria econòmicament, per dir-ho d'alguna manera, comprar aquest espai en l'Aldi a fi i efecte que hi hagués la possibilitat de fer l'altra opció. Només era si teníeu més informació que jo no ho sé. Una cosa, ens estem centrant en la història del món, pensem que l'explicació de l'hospital i tal, potser s'ha descuidat d'explicar la titularitat del born en el moment que es va iniciar tot el debat i la titularitat del born quan va acabar tot el debat. La titularitat és diferent i això, evidentment, està explicat vist, uns components que no són assimilables pel que fa a la gestió, poden ser assimilables pel que fa a l'exposició de les restes i, en segon lloc, has acabat dient que jo considero que això no és bo, per tant, no has argumentat perquè ho consideres. Em sembla exquisit que t'has sortit la seva opinió i unes formades abans d'entrar a la reunió que conformem tots igual quan sortim d'aquesta reunió, però els que intentem més el que escoltem són criteris tècnics, és a dir, hi ha criteris tècnics a favor i en contra. Per tant, si tan taxatiu que això no és bo, no, un considera que no és bo i nosaltres potser podem considerar que sí és bo, atenent a les respostes i els informes que obren a l'expedient i que obren aquí donats en tantes partècnics a la Generalitat, que algú us hi heu posat i algú ho deixem de l'entenia. Ja va? No, parlaré. No, jo volia fer una brevíssima reflexió més general. Jo crec que tots estan d'acord que les restes del procés s'han de respectar amb la seva màxima esplendor. Jo crec que aquí això no hem de discutir. Llavors el que hem de plantejar realment és fins a quin punt el model que s'està plantejant i s'està proposant potencia aquest màxim esplendor, el màxim respecte. Perquè això té unes implicacions que no se'n han d'escapar i és que Calella, que és una ciutat eminentment turística, doncs ha de fer una oferta turística a l'alçada de les seves circumstàncies i de les seves possibilitats. I el que ens hem de plantejar és, segons quin model adoptem, segons quina proposta s'assumeixi, doncs podrem fer venir un turisme o un altre turisme. I això és un aspecte que és importantíssim de tenir present, perquè la possibilitat de posar un jaciment sota d'un pàrquing, per molt que sigui museïtzat, per molt que sigui respectant-lo, dins d'aquest model, la possibilitat que vingui gent de fora, d'arreu del món, a veure sota un pàrquing, un jaciment, són inferiors, molt inferiors, al fet de tenir un parc arqueològic molt més ampli, que respiri i que tingui possibilitats clares de creixement. I això és una decisió que ha de prendre evidentment l'Ajuntament, però nosaltres com a associació ens hem de plantejar fins a quin punt això hi podem donar suport o no. En aquest sentit, el que s'ha llegit en el comunicat, jo no estic en el qual estic profundament en desacord, i és a dir que les implicacions polítiques no ens afecten i no ens hi podem posar. Això no és així, perquè donar suport a un projecte de l'Ajuntament implica una elecció política i oposar-s'hi també és política. Per tant, en qualsevol cas, negar les opcions a una entitat cívica com aquesta de poder-se manifestar des d'un punt de vista polític em sembla absolutament antidemocràtic. I sé que la paraula és forta, però jo crec que això ho hem de tenir molt present. Com a associació cívica tenim el dret, fins jo diria el deure, de defensar la nostra posició ideològica. I això és una opció ideològica la que estem aquí plantejant. I també una opció de futur. Per tant, pensem-hi bé a l'hora de decidir què volem fer i què votem, perquè d'acord que com a associació potser tenim poc capacitat d'influència, però si es rebutja aquest pla, doncs aleshores potser l'Ajuntament s'haurà de plantejar i haurem de començar a explorar opcions com ara la possibilitat de revertir aquesta
aquesta elecció i aquesta compra de l'Aldi. Perquè això és possible, en el cas del Born s'ha vist, i vam tenir una exposició, una conferència de fa uns dies en què arqueòlegs desvinculats de l'empresa i del projecte concret ens plantejaven un seguit d'opcions, de possibilitats en què això era així. Són jaciments amb unes restes de vegades molt inferiors en qualitat a les que tenim aquí a Calella, que s'havien dignificat a l'aire lliure, i això era una atracció turística important d'extern, turisme extern internacional i turisme intern. Per sobretot plantegem-nos, és una opció política fer la que fem, per tant, com a associació tenim dret a opinar des del punt de vista polític, i el que decidim tindrà implicacions en el futur, en nosaltres i en els nostres fills i en el model de ciutat que volem. Per tant, les implicacions d'aquesta decisió són fortes. Gràcies. Hi ha algun més? Sí, és un comentari. Tancaríem, Jo faré un resum de tot el que s'ha fet. El que ha dit el Lluís. Nosaltres, des de la plataforma, com vam proposar la possibilitat de redefinir els usos dels espais, hi havia una possibilitat. I aquesta possibilitat, clar, cada dia que passa és més difícil, però s'ha fet a Premià, per exemple, també no tenim un supermercat. És a dir, tu la construcció la pots posar en horitzontal, en vertical, o sigui, uns metres quadrats, en funció de la negociació i de l'interès públic que pot tenir un jaciment com el que s'ha anat discutint. Vull recalcar això, perquè això és molt important. Aquest jaciment el 2019 es contemplava una cripta visible des d'un aparcament. Ara es contempla una segona planta que ja gairebé només és la meitat, tant de bo només fos la meitat i tot fos un sostre de 6 metres d'alçada. Per tant, hi ha hagut un procés de reconeixement de la importància d'aquesta ruïna, és molt important, i això facilita una negociació política entre els diferents actors. Aquesta negociació política no hi ha sigut. Hi és, però entrant en calçador. Si hi hagués sigut, doncs hi ha una opció que era l'Aldi ubicar-lo a la part nord, que no hi ha ruïnes romanes al soterrani, i deixar tot el que seria el jaciment amb una estructura que al llarg del temps podria ser més similar al Born o a altres llocs que s'ha fet. A Cartagena, per exemple, també s'ha fet una coberta. Però aquesta opció no s'ha pogut materialitzar perquè no hi ha hagut voluntat política de negociació. No és que no hi hagués la possibilitat. I evidentment, cada dia que passa això es fa més difícil. I per últim, un comentari que ha fet Xavier, que no poden haver modificacions al document que heu presentat, dient com si l'assemblea és una alternativa, però anem a fer resumar, des del document que heu fet i a veure què hi podem afegir que pugui anar amb la línia del que nosaltres estem defensant. Em dius que això no és possible. De la manera que tu dius, no, però ara ho diré. Perquè jo sé, estic tan meravellat del sistema democràtic que tu proposes que jo és que encara no he estat a cap assemblea que tu no puguis modificar un document, afegir-hi coses o tant. Però és una assemblea, això. Avui també te m'equivoco. No, és una assemblea. No diu assemblea, És una assemblea extraordinària per tractar un tema específic. Tot això forma part del mateix. La voluntat són les coses. Si no... Un segon, i ja resumeixo jo i també. Per exemple, el paràgraf que diu l'assemblea únicament pot adoptar acords respecte als punts inclosos en l'ordre del dia. Sí, però els punts es poden modificar o no? En principi, modificar els punts representa... es pot modificar? No, en l'assemblea no es pot. Es pot cas fer una altra assemblea, però no es pot modificar. Llegeixo textualment els textos. Llavors, anem per parts. Per exemple, quan nosaltres en l'informe diem, quan nosaltres en l'informe diríem que no ens posarem com s'ha anat fent durant tot aquest temps els polítics, com això que hem llegit. Quan nosaltres diem això, no ens referim a l'Ajuntament actual. Ens referim des de l'any, jo què sé, des de fa 50 anys. Per exemple, des de fa 50 anys, doncs, quan es volia fer el POICA, la Generalitat paralitza les obres i els prohibeix fer 2 plantes soterrades en el POICA. Els prohibeix això. Tinc els textos de la Generalitat i les condicions que hi posa perquè no facin 2 plantes soterrànies, i al cap de 2 anys estaven fetes les 2 plantes soterrànies.
per dir d'alguna manera, val? Amb el permís de l'Ajuntament de Torre. I parlant de pagar 40 o 50, no, 40, val? Per exemple. No? Dic això perquè el Josep Maria també explicava el seu. És a dir, tot un quilo d'anys, allò. Vull dir que, a veure, i una mica amb l'altre que s'ha dit. Això, tothom sabia que hi havia unes ruïnes, però ningú sabia la magnitud d'això. I això fins que es va destapar ara, no es va veure que era, ostres, era espectacular, les parets, l'alçada de les parets i tot el que s'anava trobant, que era espectacular. Vull dir que, a veure, sí que se sabia que hi havia, però no se sabia com se sap ara. I això també era un condicionat. Vull dir que, com te diria jo, això que es diu, si s'hagués deixat tapat hauríem passat uns quants anys més, hauríem passat uns quants anys més sense saber el que teníem allà sota. Ara sabem el que tenim allà sota. Ho sabem perquè ho hem gratat, per dir-ho així, o ho hem excavat. Però això és molt important. Llavors, ara votarem a favor o votarem en contra d'aquest plantejament. Aquest plantejament és un punt de partida, no és un punt final. Nosaltres a la Junta necessitem aquest έντrex, sobretot quan hi ha debats, pressions i tot el que sigui. Nosaltres tenim aquest punt de partida. Per què diem que és un punt de partida? Perquè estic totalment d'acord amb Josep Maria que el que cal, que ha sigut, per exemple, la pressió, per exemple, de la plataforma i la negociació nostra, reunint-me amb en Mas una vegada, dues vegades, tres vegades, etc., i parlant inicialment de la cripta i després parlant d'allò i proposant altres entrades i sortides per al jaciment, etc., han anat, és a dir, les dues coses, la plataforma per l'Opentor i nosaltres per l'altra, han anat conformant diríem, aquesta evolució que hi ha hagut amb la conservació del patrimoni. Ja està bé això, ja està bé. Llavors, avui votarem això, s'aprovarà o no s'aprovarà, però això serà un punt de partida perquè ens plantegem museïtzació, ens plantegem els espais, per exemple, sobretot per obrir perspectives. Per exemple, es parla que sobre l'Aldi es faran pisos socials. I perquè entre aquests pisos socials hi poden haver pisos que d'alguna manera comenci a traslladar les famílies que hi ha al Sant Quirze en aquests pisos socials i comencem a alliberar espais a Sant Quirze. Per exemple, per què no es troben altres formes d'accés al jaciment? D'aquí 2 dies, penseu que l'arqueologia és una cosa lentíssima i els calés encara més. Vol dir que tot és molt llarg i serà molt entretingut. Començaran les obres de l'hospital. Vés a saber, en les obres de l'hospital s'hi trobaran espais i coses, potser per accedir des de la part de jaciment que hi hagi en les obres de l'hospital, d'accedir i no s'hagi d'accedir per sota de l'edifici, perquè això és molt gran. I més tinguent en compte, com ens va dir l'altra vegada, que la carretera del Sevinyà és de titularitat local, no és de la Diputació ni és... Vull dir que la paret que han fet per mantenir la carretera, que és una paret reversible, que es pot treure, es pot accedir, etc. I les possibilitats, insisteixo, aquesta aprovació ens permet nosaltres continuar treballant. I aquí hi ha una cosa que possiblement sigui la cosa que més ens ha allunyat de la plataforma, per dir-ho d'alguna manera, que és el plantejament de dir cal paralitzar les obres per replantejar-les. A nosaltres sempre ens ha semblat paralitzar les obres ens ha posat molt nerviosos, perquè massa que han estat paralitzades, massa. Llavors, paralitzar era posar en risc tot, posar en risc l'Aldi, posar en risc els 3.000 i pico de milions, posar en risc tot. I llavors semblava un risc que no valia la pena córrer, perquè llavors podríem estar 15 anys més en plens. Això és el que nosaltres ens ha fet un element més, a part que sobretot, i acabant, sobretot hem cregut i hem tingut confiança amb els arqueòlegs que porten el jaciment, hem tingut confiança amb la Generalitat, hem tingut confiança
perquè hi hem entrat a dins i hem vist com treballen amb l'Ajuntament, és a dir, he vist els documents que l'Ajuntament envia a la Generalitat i la Generalitat ha enviat a l'Ajuntament i he vist tota la comunicació, etc. I s'ha fet correctament. He vist tot això, em sembla que ens dona confiança, que s'ha fet bé i només heu de tenir a observar, a veure, per exemple, quan és el cas, Esquerra s'ha pronunciat i també estem d'acord amb ell en aquest aspecte, està d'acord que això no s'ha de paralitzar de cap manera. Vull dir que agafem-se aquesta votació com a punt de partida i trobem fórmules de treballar conjuntament. No hi ha cap problema i segur que podem trobar i podem avançar en molts aspectes. Què fem? A veure, jo tenia apuntada una pregunta en Lluís sobre què costaria revertir el projecte, però jo no tinc números per això, no sé si tu, Xavier... Sempre es parla de 3 milions. El tema és com redefineixes la edificabilitat i no es tracta de fer altres llocs, que no és una qüestió de pagar l'alt, és una qüestió de negociar. Si això s'hagués fet fa 10 anys, hauria costat un tio. I ara... Hi havia una expectativa de creixement immobiliari brutal. Potser valien més els terrenys, i això ho diuen els mateixos arqueòlegs, quan tu trobes ruïnes en un terreny, aquest terreny perd. Perquè les obres que has de fer per mantenir-se té un cost afegit. Però ho dic jo, Era perquè no havia fet aquesta pregunta concreta. Abans de vostè va dir quanta gent som aquí. Sí. Ara ens ho dirà en Joan. Ai, el Francesc. Francesc, quants són? Per portar... 27 assistents, junta inclosa. 27 socis, que votaran. Més els vots delegats que podran. I quants hi ha de delegats? Vots delegats n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11 vots delegats. Molt bé, doncs passem a la votació. Els vots delegats la persona que vagi, que el vot delegat vagi en nom seu, ha de dir quants és així? Sí, la persona que voti, nosaltres ja sabrem que té 2 vots delegats. El seu vot comptarà, doncs, no sé, per 1, per 2 o per 3 en funció del vot delegat del diputat. Perfecte. I es pot consultar això sempre. N'hi ha cap problema. Doncs procedem a la votació. Vots a favor del comunicat. Votar amb alçada. Jo voto per 3, jo per 2. Després farem el... Sí. Podem baixar el braç o no? Sí? Perquè ja semblava una altra cosa. Que sí? Quan és? 16 i ara d'aquests... Sí. Els tens tu, els vots delegats? Estan aquí, Estan aquí. Algú té el vot delegat que no l'hagi entregat a la taula? No. Estan entregats els vots delegats. Molt bé, són 16 més 10 delegats. Vots en contra?
que va dir, és a dir, si va, per exemple, si he pogut delegat en el meu, vol dir que tots són 6, per exemple. Hi ha 16 presencials, 16 catòdroms, 10 delegats, que seria un... 7. Són 10 més 16, 26 i 10 nous, 9 més 1 vot delegat en contra serien 10 10, i una abstenció. per tant em porto 1. Si he dit que eren 38, 27. 37 Assistents 27. 27. Membres de la Junta inclosos els que han pogut venir. 27. I quants vots hi ha aquí? Però sí que algú no hagi votat. O que no s'hagi comptabilitzat. O que no s'hagi comptat. Farem el barroter. No compteu el nen? No comptem. No vaig content. Adéu-siau. Vale. Bueno, continuem? Aprova el punt de l'ordre del dia. Tens clar, les entitats? 26 temes. Què més? El darrer punt és el de pregs i preguntes. Hi ha una altra cosa que no tingui res a veure amb això. Qualsevol altre tema que volguéssiu plantejar. Com es pot fer? Hola? No, ja que l'associació, quan heu llegit tots els seus àmbits d'actuació, etc, són meravellosos, però, ostres, ja que amb tanta polèmica per 4 ruïnes invasores, meravelloses però invasors. Home, ja que a l'acte de mar van dir les esclaves íberes, doncs els íbers eren esclaus, també són els invasors. Els meravellosos. A davant de l'església, no sé, hi ha unes tombes que potser algun dia, no sé, abans que s'esborri del tot, s'ha de protegir. No sé, aquelles tombes que a mi em fa molta pena, que quan es va fer la plaça de l'església estava totes visibles, com que allà són 4 pedres, doncs ja està tot molt bé, no sé si s'ha plantejat algun dia de... Després te respondré perquè tinc informacions. Jo només volia dir que a la sessió informativa vam fer una sèrie de preguntes en paper que ens vau dir que avui es respondrien. Jo crec, almenys les que vaig fer jo, a mi ja m'han quedat respostes. Per exemple, jo preguntava l'arqueòloga de part de qui venia i ja he vist després amb altres escrits que l'arqueòloga la paga l'Aldi. Per tant, ja em queda clar. Però que m'ha sorprès que no penséssiu avui en respondre les preguntes de l'altre dia. Sí, però és que estan respostes totes. Bueno, doncs molt bé, sí, però es podia haver esmentat, es podia haver dit. Sí, segurament. Perquè trobo que tot va portant a un sistema de funcionament que no acaba de ser del tot de bona voluntat, senzillament. Jo procuraria, si hi ha gent que es vol integrar a la Junta, pensi com pensi, que s'hi pugui integrar. Seria benvingut. I si tenim una Junta més àmplia i més oral, doncs millor. Vull dir que proposo aquesta, i probablement coses que no són perfectes les puguem polir, per exemple. Referent a una pregunta de les tombes. Quan es va remodelar la plaça, que deu fer 15 anys, uns 50 anys, a sobre llavors es feien aquestes tombes. Llavors, en aquella època, la Maria Gené estava activa, diguem, estava activa i molt conscient. I en la zona de les tombes hi tenien tota la runa que anàvem fent i tenien les màquines que rascaven el terra per agafar tota la runa i anaven rascant sobre les tombes. És a dir, que abans es veien i després no. Jo vaig veure allò i em vaig escandalitzar, vaig ser mal educat, diríem, vaig anar a veure en Mas i em vaig espantar. Després som molt amics, en Mas
l'arquitecte tècnic, però vaig dir, hòstia, quina poca sensibilitat que teniu, no? Fent això. Però, com van retirar les runes del tot, ja no valia la pena, perquè no s'identifica res. Les toves es tractava d'agafar la placa, per compte de deixar-la allà mateix un temps, però posar-la enganxada a la paret. Mira que era fàcil, era ben fàcil, no es va fer. No ho vaig intentar dir. Perdona, Lluís. Jo només volia fer una pregunta aquí al senyor tresorer. A veure, quantes baixes hi ha hagut darrerament? No sé si ho contempleu o no ho contempleu o no n'hi ha hagut. Més que res perquè l'altre dia vaig veure que al WhatsApp s'havien tret 5 o 6 persones dels grups del WhatsApp. Jo vaig pensar que potser serà gent que arrel de la petita polèmica. Només hi ha una baixa per d'una funció oficial. Llavors, el 31 de desembre, si algú no ha pagat més, esperem el 31 de desembre per donar de baixa tots aquells que no han pagat. Hem fet diferents requeriments, aquella gent, si ha vingut aquí, evidentment no haurà pagat, llavors no hi haurà cap problema, i poden haver-hi d'aquests 90 i pico fins a 110, poden haver-hi 8 o 10 persones que la majoria no té res a veure amb el debat aquest. El tema del WhatsApp és perquè es va regularitzar una mica tot el tema de numeració, de cadascú, es va fer una regularització. Ara, si us heu fixat, tot arriba a través d'un grup de difusió que arriba directament des del mòbil de l'associació, perquè alguns socis havien dit no, és que això com ho tenim amb el grup, hi ha tots els noms allà i podríem tenir problemes. Llavors el que s'ha fet és un grup de difusió que tota la informació us arribarà directament des del mòbil de l'associació, no a través del grup que posa informació. Hem d'acabar de polir això com ho acabem de matar el tema, però hem fet aquest pas perquè alguns socis ens havien informat que podrien tenir problemes de tema de protecció de dades i coses així. Has aixecat la mà, no? No volies parlar? No. Vostè? Vostè? Tira mà, sí. No ha aixecat la mà? Ningú ha aixecat la mà, no? Ara anem a buscar el vermut.